Tornar a començar és el que toca fer amb l'elecció del nou defensor del ciutadà. La Junta de Portaveus descarta la possibilitat de reprendre les votacions amb els candidats finalistes. Bon vespre, això vol dir que cap de les tres cares que ara veiem en imatges aconseguiria aquesta plaça, si més no, després de ser finalistes. S'haurien de tornar a presentar. D'aquí uns instants portem tota la informació, però en aquests instants, Beti Doñate, hi ha un acte d'homenatge a Joan Pera. Un acte que ha organitzat l'Ajuntament i l'Associació Amics de la Ciutat de Mataró i que vol posar en valor la llarga trajectòria d'aquest actor nascut a la capital del Maresme i que ha dedicat pràcticament tota la seva vida al món de la interpretació, sobretot a la comèdia, tant en el camp del teatre com al cinema i la televisió i també com a doblador. Mataró té 6 solars perquè la Generalitat hi construeixi habitatge públic, que es troben a l'Ibeco Pegaso, la Llàntia i a Rocafonda. Arrenca el cicle de la Modesta amb obres croates interpretades a trio. Ho fa amb l'autora, amb la compositora, Dora Pejasevic. De la riquesa ètnica de la ciutat neix un campionat de futbol que ha agafat molta embranzida. S'ha disputat la primera edició del camp del Camí del Mig amb jugadors amb arrels en 6 països africans. Posem a Mataró al dia. L'elecció del nou defensor del ciutadà torna a la casella de sortida. La Junta de Portaveus descarta la possibilitat de reprendre les votacions amb els 3 candidats finalistes que també s'havien postulat pel càrrec. L'elecció del defensor del ciutadà haurà d'esperar encara més temps. La Junta de Portaveus, reunida aquest dimecres, ha decidit que el procés per elegir un candidat torni a la casella de sortida. La resolució ha arribat una setmana després que el càrrec quedés de nou vacant amb la renúncia de l'advocada Marta Pérez, que havia guanyat la plaça. Sobre la taula també hi havia la possibilitat de reprendre les votacions amb els aspirants finalistes que van presentar-s'hi, però que no van ser finalment seleccionats. Una opció que s'ha descartat perquè cap de les persones que s'hi havien postulat havien reunit els suports polítics necessaris per passar el filtre i arribar al ple, l'òrgan que ha de ratificar la seva designació com a mínim amb majoria absoluta. Es va decidir iniciar el procediment de nou perquè l'única persona que havia obtingut la majoria absoluta ha renunciat per motius professionals i això ens comporta tornar a obrir el procediment i veure si tenim ara també un ventall més ampli de candidats i candidates que es puguin presentar per arribar a un acord que sembla que estava força encallat, perquè com us deia, només va haver de 17 candidats una persona que va superar la majoria absoluta tal com marquen les bases. De fet, la candidatura de Marta Pérez es va escollir al ple de setembre en segona ronda i amb els vots favorables únicament del PSC i Vox. Una decisió que, a més, es va fer enmig de crítiques creuades entre el govern i l'oposició per haver polititzat l'elecció d'una figura que té com a missió vetllar pels drets ciutadans en relació a l'actuació de l'administració municipal i dels organismes que en depenen. Amb l'experiència que hem viscut durant aquestes setmanes en tot aquest procediment, penso que tots hauríem de fer també un esforç
esforç per arribar a bon port en aquest sentit. Jo penso que la ciutadania ja mereix tenir aquesta figura, aquest defensor o defensora, i per tant jo penso que és la nostra obligació també com a portaveus en aquesta Junta arribar per part de tots, perquè insisteixo, és un acord de Junta de Portaveus, arribar a una persona que pensem que hagi de ser qui defensi millor els drets dels ciutadans. Les previsions del govern passen per tenir les bases publicades i els projectes presentats per part dels candidats, seguint el procediment administratiu en el termini d'un mes. El que asseguren podria portar més temps seria la deliberació, però calculen que en 3 mesos podrien haver elegit un candidat o candidata amb més unanimitat. La decisió de començar de zero el procés per escollir defensor del ciutadà no ha estat unànim. Les diferències que es van posar de manifest al ple de setembre s'han tornat a reproduir ara a la Junta de Portaveus. La nostra opinió és que s'havia d'haver reemprès la tria de la Defensoria del Ciutadà en el moment en què va quedar. Vam decidir entre tots triar 5 o 6 projectes que ens semblaven prou bons i bé, és aquí on s'hauria de reemprendre. I ara, com sembla que no és de l'agrat cap de les persones que han quedat del Partit Socialista, iniciem un procés de nou. Això què significa? Que si després d'aquest procés ningú és de l'agrat, tornarem a iniciar un altre procés de tria? Bé, el procés es va fer amb l'acord de tots els grups i així es va fer. El que no poden fer la resta de grups és voler canviar el procés quan veuen que els resultats no els agrada. Nosaltres també hem apostat, després de que la persona escollida hagués renunciat al càrrec per incompatibilitats laborals, hem apostat per començar de zero. Creiem que, bueno, que ara que ha sigut un tema més mediàtic, dona l'oportunitat que es presentin nous candidats, que els que ja s'han presentat els animem també a poder presentar nous projectes encara més millorats. Tot el procés, bàsicament, el que podem dir és que ha anat malament. Ha anat malament perquè des del principi aquest govern no ha sabut consensuar una proposta que sigui acceptada per tots els portaveus. Finalment, ara, en vista de que d'alguna manera no surt la persona que volien, tenen que tornar a començar el procediment de nou. Nosaltres creiem que és un error, que evidentment aquí a la Junta de Portaveus hauria d'haver o continuat o saber consensuar una proposta comuna. La realitat és que el procés per escollir el defensor del ciutadà de Mataró des de l'inici ha estat plagat de molta incertesa. El Partit Socialista proposava una candidata que finalment no era tan imparcial com deien perquè ha acabat fitxant pel govern de la Generalitat del senyor Illa. Per nosaltres, des d'aquest moment, el procés ja estava del tot desvirtuat. I quan va renunciar la candidata votada pel Partit Socialista i Vox, nosaltres vam defensar que el procés havia de tornar a començar. Des d'en Comú Podem el que ens hauria agradat és poder arribar a algun tipus de consens, no?, dintre dels mínims que marca el propi reglament, però davant de la impossibilitat de poder arribar a un acord en aquest sentit, clar, no ens queda una altra sortida que tornar a començar el procés, que s'hi presentin tots els candidats i candidates que ho considerin i veure si aquesta vegada entre tots els grups polítics som capaços d'arribar al consens necessari per una figura tan important per la ciutat. Per a nosaltres començar de zero no era la primera opció. Pensàvem que es podia tornar al pas previ, on hi havia una sèrie de candidatures preseleccionades en base al projecte que havíem presentat i en base a les quals els diferents partits estàvem negociant i fins i tot cedint com a mínim la majoria dels grups municipals. Però al final la negativa del PSC a valorar qualsevol d'aquestes candidatures, un cop descartada la candidatura que presentaven ells com a partit, si bé és cert que això sí que afavoreix que s'hi puguin presentar noves candidatures que desjuriguin el tema, per a nosaltres no és l'ideal. Mataró està celebrant un acte de reconeixement a Joan Pera per posar en valor la seva llarga trajectòria com a actor de teatre, cinema i doblatge. Té lloc al Teatre Monumental, presidit per l'alcalde David Bote, pel president de l'Associació Amics de la Ciutat de Mataró, Manel Roca, i el que fem és marxar cap allà directament per parlar amb la Beti Doñate. Beti, en quin punt es troba aquest acte d'homenatge? Què ens en pots explicar? Bon vespre, és un acte que ja està força avançat, ha començat a les 7 de la tarda i que ha plegat molta gent aquí al Teatre Monumental.
ningú s'ha volgut perdre aquest reconeixement a l'actor mataroní Joan Pera, nascut l'any 1948 a la capital del Maresme i amb una llarga trajectòria vinculada sobretot al món del teatre, al cinema i la televisió i al doblatge. Recordem que ell és qui posa la veu, qui dobla a l'actor i director Woody Allen a les seves pel·lícules i també Rowan Atkinson, el conegut Mr. Bean. Joan Pera ha arribat poc abans de les 7, aquí com dèiem hi havia moltíssima gent en aquest acte, hem vist cares conegudes del món de la interpretació, per exemple l'actor també de Mataró Jordi Bosch o Àlex Casanovas, que ara viu aquí a la ciutat, i al final hem vist arribar l'expresident de la Generalitat, Jordi Pujol. De fet, se li ha fet com un petit reconeixement, se li ha tingut en consideració durant l'acte un cop iniciat. Hem pogut veure fins ara doncs, diferents vídeos de persones que han volgut doncs, oferir-li mostres de suport en aquest acte de reconeixement. També un fragment dels Pastorets o l'actor Pep Plaza imitant el mateix Joan Pera, fent referència a la seva obra El substitut, i el mateix actor en el transcurs d'una entrevista que li està realitzant durant aquest acte de reconeixement la periodista d'aquesta casa, Laura Cera. És un acte, de fet, que està presentant també un altre periodista de TV Mataró, Pep Andreu. Abans de començar l'acte, com dèiem, hem pogut parlar amb Joan Pera, visiblement emocionat i molt agraït per aquest reconeixement, i això és el que ens ha dit. De moment, sorprès i una emoció tremenda, no? No esperava un tipus de cosa així, no? Esperava una reunió o alguna cosa, però no esperava una cosa així. Esclar, Mataró és la meva ciutat, és un bis, és on vaig néixer, i és on m'agrada ser un ciutadà més. I esclar, ara em fa una mica fins i tot de vergonya. Escolta'm, que és a casa meva, però si és a casa meva. Però, esclar, gent que feia anys i anys que no veia, però que són la meva gent de tota la vida. I esclar, oi, aquell, oi, aquells dies que ens veia, quan corríem per allà, quan érem petits, quan érem més grans, quan vam fer això, quan vam fer allò. I esclar, ara estic com una mica descol·locat. Això que jo no acostumo a estar descol·locat, vull dir que més o menys sempre me'n surto. De tota manera, vull donar les gràcies a qui se li hagi acudit una cosa així. És un acte que organitza, recordem, l'Ajuntament i l'Associació Amics de la Ciutat de Mataró, un acte que s'estructura en diversos blocs per poder repassar aquesta llarga carrera. Hem de dir que Joan Pera va debutar de manera professional l'any 65, però abans ja s'havia estrenat a la sala Cabanyes, i durant aquest acte doncs, totes aquestes referències a la seva llarga trajectòria, va ser un dels actors que va acompanyar Joan Capri, per exemple, a la televisió, i també doncs, es va fer molt famós amb Paco Morán gràcies a obres com La estranya pareja durant els anys 90, doncs són referències que estan sortint aquí en aquest acte d'homenatge. Tot això acompanyat de música, perquè l'orquestra de Mataró està musicant alguns d'aquests grans moments d'aquest actor Joan Pera. De fet, ara fa pocs minuts ha acabat la interpretació que ha fet aquesta orquestra del Fantasma de l'Òpera, un dels muntatges que aquest actor mataroní va representar fa pocs anys dels escenaris. És el que estan veient, entrar cap a dins del Monumental per mirar doncs, de poder escoltar algun d'aquests moments. De fet, veiem la nostra companya Laura Cera, que és qui està coordinant doncs, des de dalt aquest acte. Fer això, que ho puguem dir, els musicals. Ara no, ara hi ha molts musicals, però en aquella època eren molt pocs, ara hi ha eufòria. Però bueno, sí que és veritat que, per exemple, ara el jovent, i meravello dels xavals que han sortit aquí a fer el meu paper, si me'l sabia més jo que ells, i sense apuntador que ho han fet. Fèiem l'apuntador, recordo els Pastorets, i el senyor Pere de Jordi, cap al final dels Pastorets, que deia, parça dos, Oviedo un. I un dia va dir, si no dieu el que hi ha en el paper, jo plego. Els apuntadors d'aquella època, i els còmics, els tontos dels Pastorets, en Jonàs i Matatías, que sempre s'entrebancaven amb la Conxa. Que sempre s'entrebancaven, mare de Déu. Què podria dir de coses?
Veig que tens moltes ganes de parlar. Demà podem tornar? Jo crec que ens podem quedar aquí fins que ens facin fora del Monumental, aviam què en pensen, però hauríem d'anar cap endavant, perquè queden moltes coses i se'ns fa tard. M'agradaria molt poder repassar tot el que has fet en aquestes gairebé 6 dècades al teatre. No tenim temps, però sí que hi ha un fenomen del qual hem de parlar. Tu abans parlaves de Paco Morán. Sí. L'Estranya Pareja va marcar un abans i un després, tu diries? Sí, sí, sí. L'Estranya Pareja va ser un moviment ciutadà, un moviment social. Allà va venir tothom. Normalment, en el teatre, hi va un 4, un 5, un 6%. Però amb el Paco vam aconseguir que vinguessin el 20%. Gent de tot tipus, de tota... Hi ha moltíssima gent, jo em trobo moltíssima gent que em diuen, jo vaig ser la primera vegada que vaig anar al teatre i tenia 3 o 4 o 7 anys o 8 anys. D'això m'hi trobo molta gent. Vam aficionar molta gent al teatre, perquè, esclar, era una cosa molt viva, molt divertida, molt divertida. I amb el Paco hi tinc un gran record i un gran reconeixement i un gran agraïment per la seva generositat de treballar amb mi. Però sí que és veritat que en aquells moments, esclar, Focus i el Jordi González aquí va ser tan intel·ligent com per juntar dues maneres de fer i dues educacions molt diferents. El Paco, amb tot un grup, amb tot el seu públic de castellà que tenia, i jo, que tenia només públic català. I ens va juntar... Tornem d'aquí uns instants, una altra vegada, per poder seguir part d'aquest directe, però seguim amb aquest Mataró al dia, perquè ara toca parlar d'habitatge. I dels 6 solars disponibles a Mataró perquè la Generalitat hi construeixi habitatge públic. Són unes parcel·les que es troben entre el sector Ibecopiegaso i els barris de la Llandia i Rocafonda. Mataró disposa de com a mínim 6 parcel·les on la Generalitat podria construir-hi part dels 50.000 habitatges públics anunciats aquest dimarts pel president Salvador Illa i que comptaran amb una inversió de 4.400 milions d'euros. Ho ha revelat la regidora d'Habitatge, Sarai Martínez, després que aquest dimecres la consellera de Territori, Habitatge i Transició Energètica, Sílvia Paneque, hagi encomanat als ajuntaments identificar quins solars tenen disponibles en els seus municipis. En el cas de la capital del Maresme, Sarai Martínez detalla que fa temps que tenen localitzats els 6 terrenys perquè l'habitatge està a l'agenda política del govern actual. Ara mateix hi ha identificades 2 parcel·les a l'Avinguda Maresme, al sector Ibecopegaso, una al carrer Gibraltar, al barri de Rocafonda, i 3 més entre els carrers Llevantina i Alella, a la Llàntia. En aquestes superfícies es calcula que s'hi podrien construir al voltant d'uns 170 habitatges. Tenim els Ibecopegaso, no? La Nacional 2, aquí més o menys estan calculats per uns 120-130 habitatges públics. Tenim 2 sòls, un més gran i un més petit, que recentment ja és de titularitat de PUMSA. Després, per exemple, tenim també un solar molt petitet, però que sempre s'està estudiant per veure quina possibilitat, no?, o quin desenvolupament li donem, que és al barri de la Llàntia, a nivell de Llevantina. O sigui, aquí em sembla que són uns 30 habitatges, no? I d'alguna manera també tenim algun solar, però és a nivell més dotacional, que això amb el nou planejament, no?, amb el pla director d'equipament, etc., s'haurà de decidir què fem. Un cop els sòls identificats, s'ha de veure de quina manera se cedeixen a la Generalitat perquè aquesta hi pugui alçar part dels habitatges promesos. Pel que fa al públic a qui anirien dirigits, el departament va delegar la decisió als ajuntaments. Són els consistoris, doncs, els que proposaran a qui adreçar-los tenint en compte les prioritats de cada municipi. A Mataró, Sarai Martínez aposta perquè hi pugui optar la classe treballadora. A banda del nou habitatge que pugui promoure el govern català, des de la regidoria d'habitatge de la ciutat, també aposten per establir col·laboracions público-privades per tal de mobilitzar aquells immobles que ja estan construïts però que a dia d'avui estan buits. Que les polítiques d'habitatge, no?, a dia d'avui ha passat a ser una urgència, no? Llavors això impera, no?, i supera. Jo crec que el tema de l'ampliació del parc sempre ha de ser-hi, no? Jo crec que a nivell de l'Estat tenim un percentatge molt baix i ha de ser, no?, l'ampliació del parc, però jo crec que la mobilització dels habitatges buits sobre una ciutat construïda de propietat privada, jo crec que també a mig termini també s'hauria de començar a valorar. De moment, a hores d'ara, a Mataró hi ha en marxa 3 noves promocions d'habitatges públics, al barri de Cirera, al carrer Muntanya, al carrer Xurruca i a la Ronda de Barcelona. De fet, a Mataró s'han iniciat els processos necessaris per engegar la construcció de 140 pisos situats
a diversos llocs de la ciutat. 14 d'ells van al carrer Muntanya, a Cirera. La Generalitat va autoritzar aquest passat mes de juny una modificació del plantejament municipal per ampliar la superfície en aquesta parcel·la i canviar la seva qualificació per poder-hi construir pisos dotacionats. En aquest cas, la previsió és que quedin enllestits abans d'acabar el 2027. D'altra banda, 66 habitatges es construiran al carrer Xurruca. La licitació ja s'ha atorgat a la Fundació Sales, una entitat sense ànim de lucre. Es preveu que siguin una realitat el 2026 i que s'ofereixin en règim de lloguer social. Finalment, a la Ronda Barceló s'hi alçaran 60 pisos de lloguer social. La promoció la impulsa Incasòl, les obres han d'arrencar al primer trimestre del 2025 i s'estima que les quatre promocions puguin entregar-se a l'Agència Catalana de l'Habitatge de cara al 2027. Un 25% dels pisos es reservaran per a joves menors de 25 anys i un mínim de 4 seran accessibles i es destinaran a persones amb mobilitat reduïda. I d'altra banda, la ruta de la tapa serà més gourmet que mai. De l'11 al 27 d'octubre torna a Mataró aquest esdeveniment gastronòmic on hi participen 27 establiments de la ciutat. La ruta de la tapa torna a Mataró de l'11 al 27 d'octubre i ho fa amb productes gastronòmics més gourmets que mai. Durant aquests dies es podrà gaudir de les tapes i broquetes que ofereixen un total de 27 establiments de diversos barris de la ciutat. Aquest any s'ha demanat als restauradors que les tapes siguin diferents i especials perquè combinin amb el vi del patrocinador Ramon Bilbao. El Gremi d'Hostaleria i Turisme de Mataró i el Maresme ha presentat l'esdeveniment aquest dimecres a la tarda a l'Hotel Atenea. Hem demanat als participants doncs, que pugessin una miqueta al nivell de les tapes i crec que han complert l'objectiu i ara sobretot doncs, que la gent es mogui, que participi i que tots estiguem contents, tant els restauradors com els clients a provar les tapes i el vi, clar. Vam veure que estava més bueno, enfocat a la tapa típica que pots trobar a qualsevol lloc i aquest any doncs, s'ha enfocat d'una forma més gourmet, per dir-ho d'una forma. Els participants de la ruta de la tapa que emplenin la butlleta visitant 8 establiments de com a mínim 2 codis postals diferents entraran en un sorteig per guanyar una nevera de vins, una ampolla de vi gran reserva de 5 litres i una visita guiada en un celler de La Rioja. L'objectiu és incentivar que els clients es moguin per diverses zones de la ciutat. Cada codi postal té un color, vale? Aquest any són mínim 2 colors, 2 gomets de cada codi postal, vale? En aquest cas, si és el verd, doncs que hi hagin 2 verds i els altres blaus, doncs ja seria una butlleta vàlida. El que volem és que la gent es mogui per tots els codis postals, que no només treballin el 01 o el 02. La ruta de l'etapa finalitzarà el dia 27 amb la Shopping Night, on s'espera que hi hagi molt de moviment i es coneguin tant noves botigues com nous restaurants. Augmenten les consultes al 061 per problemes de salut mental. Des de l'inici d'any, el telèfon ha respost 100.000 trucades per ansietat, depressió, trastorns de la conducta alimentària, addiccions, abusos, autolesions i idees suïcides. Uns 100.000 casos són els que els especialistes atribueixen als efectes de la pandèmia, també als valors de la societat actual i la influència de les xarxes socials. Avui és el Dia Mundial de la Salut Mental. Fills tancats a l'habitació per l'assetjament que pateixen a l'escola o bé per depressió és un dels motius que impulsa algunes mares a trucar al 061. De fet, els casos de depressió a totes les edats s'han disparat un 40% des del 2020 a la sala de consultes del Servei d'Emergències Mèdiques i un 25% als d'ansietat. Els professionals interpreten que el servei és cada cop més conegut i fàcil d'utilitzar, però alhora subratllen un augment dels problemes mentals en determinats grups com ara els joves. És cert que hi ha un increment, però jo dic que hem de deixar reposar una mica les dades perquè amb la Covid s'han produït tota una sèrie de fenòmens que han anat més enllà del que era pròpiament la salut o la salut mental. No? Llavors hi ha hagut un component d'aïllament o d'efecte social
vale? que ha comportat pues, un ús més gran de les xarxes, per exemple, i llavors hi ha molta conducta d'imitació. Hi ha una situació també de més preocupació pel benestar emocional, que hem arribat a medicalitzar el patiment de la gent. El psicòleg proposa explicar més les conseqüències del mal ús de les xarxes i establir límits. La segona edició del Ballem Paral·lela aporta 5.271 euros a la Fundació Miquel Valls. El festival benèfic organitzat per visibilitzar aquesta malaltia aquest any s'ha desplaçat al Masnou i ha crescut en voluntaris, activitats i també aportació respecte a l'edició anterior. El festival benèfic Ballem Paral·lela ha estat un èxit pel que fa a participació i aquest dimecres s'ha constatat que també ho ha estat en recaptació. I no era senzill. La segona edició d'aquest esdeveniment aquest any canviava d'ubicació i es desplaçava fins al Masnou. Tot i això, res ha impedit que la solidaritat tornés a florir. Dies més tard de la seva celebració, els organitzadors han donat a conèixer que el Ballem Paral·lela d'enguany ha crescut en molts sentits. Ha crescut amb voluntaris, ha crescut amb noves coses que hem incorporat, com una rifa, com un mercat solidari, i hem canviat d'ubicació, però la veritat que era un repte perquè no podíem arrossegar potser tanta gent d'aquí, però al Masnou s'han mogut molt. Bueno, pues ha estat molt bé, la veritat, que fos al Masnou. Jo sóc d'allà. Jo volia organitzar un dia de concerts o alguna cosa així per recaptar fons per l'ELA, i al final quan vaig parlar amb la Marta, pues, bueno, al final ha sortit una festa molt gran i ha anat tot molt bé, hem recaptat molts de diners, més dels que haguéssim recaptat si hagués fet només concerts. En total, 5.271,5 euros que aquest dimecres s'han entregat a la Fundació Miquel Valls, una entitat que vetlla especialment per proporcionar assistència a les persones diagnosticades amb ELA. A veure, no només és un donatiu a econòmic, per nosaltres té una magnitud molt més gran. Nosaltres som una fundació que estem molt centrades en l'assistència, atendre directament a les persones afectades d'ELA a casa seva, als hospitals, de manera telemàtica, proporcionant recursos. Llavors, tot el que és la visibilització, la sensibilització, requereix de molts recursos, ens costa molt perquè no els tenim i no invertim tant en això com en l'assistència, i per tant que persones com la Marta García, el Lluís Reixac, la Fagem, les empreses que han col·laborat, ajuntaments, voluntaris, ho facin, doncs ens descarreguen molt. Segons detallen des de la Fundació, l'aportació d'aquest 2024, que ha superat els 3.600 euros de l'edició anterior, es destinarà, en part, als cuidadors. De fet, s'unirà als donatius que van fer possible engegar a principis d'any un projecte vinculat a les persones que s'encarreguen d'atendre els malalts d'ELA, una figura que també juga un paper destacat a la Llei ELA, que aquest dijous es vota al Congrés dels Diputats i que, si tot va bé, acabarà fent-se efectiva a finals d'octubre quan aparegui publicada al BOE. Entre els aspectes més destacats d'aquest nou reglament hi ha l'agilització de tràmits o garantir l'atenció especialitzada tot el dia. I aquest matí a les 11 s'ha votat al Congrés dels Diputats la proposició de llei per millorar la qualitat de vida de les persones amb ELA i altres malalties o processos d'alta complexitat i curs irreversible. La proposta ha comptat amb la unanimitat de la cambra. A continuació descobrim un dels punts principals d'aquest nou reglament aprovat. La llei diu que a les fases més avançades de la malaltia s'ha de tenir un cuidador, s'han de tenir cuidadors especialitzats, cosa que ara no teníem. Aquests cuidadors havien d'estar contractats a nivell particular i hi havia famílies que això no ho podien assumir. En marxa la temporada de música. De fet, algunes de les propostes ja les tenim en marxa i el que volem fer és repassar-les a continuació amb la Marta Gómez. Bon vespre. Molt bon vespre. Doncs sí, les propostes musicals per aquest trimestre, podríem dir que la programació ja està en marxa i ho va fer a partir del 27 de setembre amb una proposta que va exaurir d'ençà que es va sortir a venda les entrades, com és la d'Antònia Font. El Teatre Monumental es va omplir amb aquest grup de Mallorca liderat per Pau Debon, en el que doncs, tots els assistents, com dèiem, que ja havien comprat les entrades des del primer moment en què havien sortit a la venda, van ballar totes
totes les cançons, com dèiem, els de Mallorca no van aturar el ritme i van fer vibrar tot el Teatre Monumental. Amb aquest concert va començar aquesta temporada musical que s'allargarà, podríem dir, fins a Nadal, una temporada musical que també està organitzada a través del Foment Mataroní i de l'Ajuntament de Mataró. Una temporada que, si ens fixem, més enllà de la música, també hi ha, doncs, més enllà de la música, com els d'Antònia Font, hi ha música lírica, hi ha música sinfònica, hi ha música de cambra, i també ja hem assistit a dues de les propostes, com per exemple els de Swing Engine Quintet, que va tenir lloc el 22 de setembre a l'Ateneu Centre Cultural, amb aquest concert de cambra, amb un dels quintets també més coneguts que tenim aquí al territori. El 6 d'octubre hem tingut la Verbena de la Paloma al Teatre Monumental amb aquesta obra que ens ha traslladat al Madrid del segle XIX, interpretada per la companyia de sarsuela Ciutat Comtal i dirigida per Xavi Dols. Però què ens queda d'ara en endavant? Què és el que anem a continuació? Doncs de cara a aquest final de mes d'octubre podrem endinsar-nos amb l'Orquestra Simfònica de Sant Cugat, que ens interpretarà la Sinfonia Saint-Saëns, un recorregut per la música anglesa que ens fa precisament aquesta orquestra, que no és la primera vegada que trepitja el Teatre Monumental de Mataró, però que ho farà amb aquest espectacle tan important dirigit per Salvador Brotons. El 17 de novembre tenim Marina, també és el Teatre Monumental, però és que a més aquesta vegada hi trobem òpera. Ens arriba aquesta proposta en tres actes, signada per Emilio Areta, i tota l'acció transcorre a Lloret de Mar. Per tant, si hi heu estat, segur que podreu també localitzar algunes de les seves escenes. I per acabar aquesta temporada musical trobarem Giuseppe Riconosciuto, Vespres d'Arnadí, l'1 de desembre a les 6 de la tarda al Teatre Monumental, una obra del compositor Domènec Terradellas, que va escriure precisament dedicat a Giuseppe Riconosciuto a Nàpols. Ho va fer al segle XVIII, però que no va arribar a Catalunya fins als anys 90. Per tant, serà una proposta que per tots els que també els agradi la història de la música no es podran perdre. Amb això tindrem, doncs, aquesta temporada musical des d'ara i fins al mes de desembre. Gràcies, Marta. Precisament, com que parlem de temporada de música, també podem parlar del cicle La Modesta, que arrenca aquest cap de setmana amb obres croates interpretades a trio. Amb el violoncel d'Irma Baurubinat, el piano d'Irina Vasilova i el violí d'Ariadna Rodríguez Massafrets, arrenca de nou aquest dissabte el cicle La Modesta per aquest curs. Aquesta tercera edició dona el tret de sortida amb obres de la compositora croata Dora Pejasevic. La raó és que La Modesta aposta per difondre obra de dones compositores. En aquest concert tocarem tot música de Dora Pejasevic, que és la gran compositora de Croàcia de música clàssica. I poder dir, fem un concert d'ella que no la coneix gaire gent, però la gent voldrà escoltar-la, perquè al final és apropar-ho d'una manera amb sinceritat i amb professionalitat, doncs ens fa com aquesta tranquil·litat de dir, sí, continuarem fent música de cambra, barrejarem coses segle XX, XXI, música de compositores, que és com la part important. Aquest nou curs arrenca amb novetats i és que per primera vegada hi actuaran altres formacions de proximitat. Així doncs, en la primera part del concert d'aquest dissabte, diferents alumnes d'escoles de la ciutat, però també de la comarca, tocaran obres relacionades amb el programa d'aquest concert, una manera d'apropar-los ja no només la música de cambra, sinó també fer-ne pedagogia. Normalment el grau professional, que seria 16, 17, 18 anys, és quan es comença a fer la música de cambra. I si t'hi fixes és com, ostres, i tots els anys abans que estem fent música podem fer petits conjunts, combos, però sembla que no hi ha aquesta idea. I una mica és plantejar-nos per què no podem fer música de cambra quan tenim 10 anys, si la peça està ben triada, si està feta amb... si l'han estudiat amb carinyo i ells mateixos ja veuen com han de respondre's, com han de sentir-se quan fan cambra, perquè esperar fins que tinguin 16 anys, no? Les entrades es poden adquirir a través de la web del Cicle Musical o presencialment a l'Ateneu Centre Cultural. La pròxima cita serà el 14 de desembre amb el 15è concert del cicle.
La Sala Cabanyes ha estrenat en nova presidència. Després de 10 anys, Manna Gené al capdavant, el relleu l'ha agafat Marc Abril. Tots dos han participat a l'entrevista de Mataró Ràdio. Anna Gené ha explicat que ja volia deixar la presidència fa 3 anys, però que amb l'aparició de la pandèmia de la Covid va creure que no era el moment de deixar-ho. El nou president, Marc Abril, explica que ara per ara no es planteja reptes a mig termini perquè cal estar per la gestió del dia a dia i començar a pensar en la programació del 2025. Feia 3 anys que tampoc hi havia ningú. Sí que era un moment molt diferent perquè acabàvem de sortir de la pandèmia i entenia que era un moment complicat perquè algú es posés al capdavant, perquè estàvem en un moment en què ningú sabia què passaria i si posar-se al capdavant de Sala Cabanyes ja és gros, en aquell moment encara era més gros. Aleshores, bueno, vaig fer com una autoreflexió i dir 3 anys més, malgrat jo ja no volia en aquell moment. Però bueno, les circumstàncies eren les que eren i ens hi vam posar. Sabia que tenia el recolzament de la Junta, perquè és molt important. O sigui, una presidència sola no fem res, sinó que hem de tenir una Junta on et recolzi i on te treballi. I això ho he tingut durant tots aquests 10 anys. Clar, és que tot just ara s'ha començat la temporada, que lògicament és una temporada que ja ve planificada de l'any anterior, només faltaria. De fet, i hem acabat ara Jesucrist Superstar, la reposició, la setmana que ve estrenem Saleta. Jo penso que és molt aviat per intentar pensar en reptes més enllà de la gestió aquesta del dia a dia i de, lògicament, començar a pensar amb la programació de la temporada que ve. Si hi ha altres coses que se'ns puguin ocórrer pel camí, jo crec que ja vindran. Hi ha prou feina és pensar, diguéssim, en aquest futur immediat com per intentar encara pensar en coses a més mig termini. Hi ha artistes que tenen segell propi i a Mataró n'hi ha un que destaca per treballar amb la pólvora. És l'Enric Ponsola i avui és el protagonista de l'Art i Part d'aquesta setmana. Us he citat aquí perquè actualment és el meu lloc de treball. Jo treballo en una empresa privada, però intento compaginar-ho amb la meva faceta d'artista, és l'Escola Vall de Mia, i em deixen un petit espai, és on intento evadir-me una mica de tot plegat i fer les meves creacions. El meu treball, la cosa que realment m'omple moltíssim, no? Vinc un parell de cops per setmana, sobretot en cap de setmana, perquè també no hi ha horari escolar i familiarment és més fàcil. Vaig començar amb la pólvora, doncs devia ser cap a l'any 2015. Jo estava acabant la carrera de Belles Arts i havia de presentar un treball de final de carrera. El departament on volia cursar el treball final estava ple, no hi havia places, no em volia esperar un any més. I tenia aquesta cosa en ment de la pólvora arrel d'una exposició que havia vist feia el 2009, potser, i tenia ganes de provar-ho. Amb un amic meu de Sala Cabanyes, que es dedica molt al tema de, sobretot d'efectes especials, li vaig dir: Jordi, hem de començar a provar això perquè vull fer-ho, em va bé pel treball. I arrel dels resultats del treball i tot plegat, vaig pensar que aquí hi havia un molt bon treball per recórrer i per investigar, sobretot. A l'inici tot era molt experimental, era una manera de treballar completament nova. Jo el que feia era pintura, podríem dir, tradicional, pintura amb acrílic, realista, però sobretot arrel de moltes històries personals que havia passat i que em van fer apartar l'art de la meva vida durant uns quants anys, tenia la necessitat de tornar-me a enganxar, no? I el que expreso amb això és el que em permet la pólvora, el foc i tot això, és cremar tota aquesta etapa anterior, no? On tot era foscor, per dir-ho d'alguna manera. I amb aquesta explosió de la pólvora el que fem és un petit Big Bang. I és una mica
aquesta línia de treball, aquesta línia vital que em porta a treballar d'aquesta manera. Estàs cremant, estàs posant petards, fent petites explosions o combustions, que és totalment el contrari del que acaben transmetent, no? I això m'agrada molt. A mi el que em transmet la pólvora és el fet de fer aquesta transformació dels elements, no? D'agafar paper, d'agafar fusta, cremar-ho i seguir endavant, no? A mi m'ha servit molt com a treball personal, sobretot, més que podríem dir que és com terapèutica per mi la pólvora. És un treball molt experimental i té un recorregut. Pots barrejar-hi pigments, que és el que estic començant a fer, també amb collage. Pots preparar bases i llavors aplicar-hi la pólvora o algun petard o així. I crec que té un llarg recorregut per poder experimentar amb tot això. Somnis, doncs, home, un de potent és que m'encantaria poder dedicar-me exclusivament a la meva obra, no? Jo actualment treballo en un taller d'obra gràfica, amb gravat calcogràfic, i coneixes artistes que venen a treballar, és superinteressant, és una feina que m'omple molt i m'aporta molt, sobretot pel ram on estic. Però poder dedicar-me exclusivament això seria molt gratificant i, no sé, un d'aquells somnis que he tingut, podríem dir, de sempre. Avui als esports ressaltem un col·lectiu que ha impulsat la mini Copa d'Àfrica a Mataró, Oriol Abad. Sí, la riquesa ètnica de la ciutat ha fet aflorar aquest campionat on s'han jugat partits en un campionat al Camí del Mig que ha agafat molta embranzida amb centenars de persones a la grada i els seus organitzadors ja treballen en la propera edició de 2025. La multiculturalitat i riquesa ètnica de la ciutat ha aflorat en un campionat de futbol que ha agafat molta embranzida. Un torneig que aplega equips amb jugadors amb arrels de diferents països del continent africà. La primera experiència ha estat un èxit, disputada al camp del Camí del Mig i ja preparen la mini Copa Àfrica 2025, que doblarà participació d'equips. Y nosotros pensábamos que va a ser un torneo normal, como siempre. Pero esto ha pasado de lo que nos imaginábamos. Para el año 2025, de momento tenemos confirmado 12 países. 12. El doble. El doble. El doble. El bon ambient al públic ha estat la dinàmica dels 15 dies de Copa. Amb un alt nivell de joc, futbolistes mataronins han fet servir el torneig com un aparador per mostrar les seves qualitats. 6 equips han competit a l'última edició, amb el Senegal vencent per penals a Gàmbia. Aquí hi ha jugadors que han jugat aquest torneo que estan jugant en primera, como Keita Balde, como Mugusila, Siku Kasama, que han jugado en primera ref, digamos, en primera ref, segunda ref, tercera ref, o sea que hay buen fútbol, a fútbol nivel top. La gran final ha agrupat a centenars de persones de públic. Els organitzadors no s'esperaven aquesta rebuda en la primera edició i esperen repetir escenari el pròxim estiu. I avui, que és el dia de la salut mental, posem de relleu la importància del psicòleg esportiu, que cada dia és més important a tots els clubs. Sí, ha guanyat realment valor, no?, en els clubs més professionals i també en clubs semiprofessionals. N'hi ha molts de Mataró que utilitzen aquesta eina important pel benestar de l'esportista i entrenadors i també perquè millori el seu rendiment. El fet que diversos esportistes de primeríssim nivell, com Simone Biles o Ricky Rubio, fessin públic el seu cas, ha ajudat a normalitzar aquesta situació. Una part molt important de l'esport i de la competició és l'estat mental dels esportistes. Així, els principals equips de Mataró, com el Boet, la Unió Esportiva o el Centre Natació Mataró, compten amb un reforç psicològic per a cadascun dels jugadors i també per l'estaf tècnic.
Un suport necessari, ja sigui per fer front a les pors i a les frustracions, com per superar una lesió o una derrota. En aquest sentit, la figura del psicòleg esportiu fa anys era molt desconeguda, però en els darrers temps ha anat guanyant terreny i fent-se un lloc i un espai a la vida dels esportistes i els staffs dels equips. Un altre punt que va marcar un abans i un després va ser quan esportistes que són referents mundials van començar a parlar sense tabús de la salut mental, com Simon Biles o Ricky Rubio. Jo crec que hi va haver-hi com un punt que marca la diferència, que va ser a Tòquio 2021, quan Simon Biles va fer aquell comentari que es va plantar per la seva salut mental, i arrel d'aquí doncs, han anat sortint diferents esportistes, Ricky Rubio, Rafinha, els que parlaven obertament de la salut mental, i quan referents així ens parlen de la importància, és molt més fàcil que com a cascada tot vagi anant al seu lloc. I ara és molt més fàcil parlar de la figura d'incloure en l'estaf un psicòleg esportiu i ningú te mira raro. En aquests 3 anys ja ha canviat bastant, eh? Si per sort cada cop estem més ben integrats i estem més ben posats en el cas amb els staffs de clubs i de més, si nosaltres és el fet de donar el plus aquest de rendiment a nivell pues, de totes les variables psicològiques que hi hagi, sigui en un esport d'equip o en un esport individual. La psicologia és un nou complement per a l'esportista i l'entrenador que encara té molt camí per endavant. Els objectius: cuidar la seva salut mental i millorar el seu rendiment. Mica en mica doncs, s'anà fent cada cop més popular i més indispensable a moltes entitats de Mataró que ja tenen el seu psicòleg o la seva escola esportiu. O sigui, com va ser fa molts anys el preparador físic, doncs el preparador psicològic, el preparador mental cada cop és més important. Gràcies, Oriol. Vagi bé. El Teatre Monumental són imatges en directe, en aquests moments parlant de cinema, televisió i ràdio. I això, com que no m'ho vaig creure, no hi havia manera, però va ser divertit. Joan, de seguit. El xou de la família Pera. Que treballar amb la família, què tal? Aquí? Treballar amb la família, què tal? Com es porta? Home, és maco. És maco. És maco. Passem al següent bloc? És maco, però és difícil. Mira, aquí treballo amb en Boi. Treballar amb la família és difícil, el tema és difícil, és més complicat, perquè per exemple amb en Roger, esclar, jo sé com es fa això, tu surts aquí i fas això que et dic, fas això, això i això, i ell surt i no fa res del que li dic, res. I llavors em dic, clar, tu ets antic, o sigui, tu ets antic, bueno, sempre és més complicat. Però com que el desig sempre és que funcioni, que vagi bé i que tal i qual, doncs és molt bonic poder treballar amb la família. Però millor que treballin amb alguna altra cosa. Joan, abans ens deies que els musicals a casa agraden bastant, així que sí, ens relaxem una mica, sí, i que l'Orquestra Mataró faci una mica més de màgia. Quan ells vulguin, amb la clau de Dubé, la directora. Avui l'arxiu ens porta l'any 1992, ha parlat d'un mal moment per les empreses de metall de la ciutat. Pep Andreu.
Doncs sí, estem parlant de l'any 92, fa 32 anys. Era un mal moment per les empreses del metall i per l'economia en general. Hi havia l'eufòria dels Jocs Olímpics, de les Olimpiades de Barcelona, però de seguida, passada aquella eufòria, va venir la crisi econòmica, que fins llavors havia quedat un pèl a l'ombra, perquè estàvem tots pendents dels Jocs Olímpics. I vam conèixer una dada molt dolenta per l'economia, en concret per les empreses del metall. El mes d'octubre del 92 es donaven dades sobre com havia anat l'any al sector metal·lúrgic, i en el cas de Catalunya pràcticament un centenar d'empreses del sector del metall havien hagut de reduir dràsticament les seves plantilles. D'altres ho havien passat encara molt pitjor i havien tancat les portes. És el cas de Mataró, de l'empresa dels Tallers Abril, una empresa emblemàtica a la ciutat que s'havia creat l'any 43 i havia format part de l'entramat d'empreses del sector del metall que fabricaven maquinària tèxtil per les moltes empreses tèxtils que hi havia del gènere de punt que hi havia a Mataró. De fet, als anys 60 hi havia a Mataró pràcticament una seixantena d'empreses dedicades a la construcció de maquinària tèxtil. Avui en dia tot això és història. El 91, amb la crisi general que hi havia, va començar a trontollar, l'empresa va fer reducció de plantilla i al final va haver de tancar. Les noves instal·lacions estaven ubicades al polígon de Mata Rocafonda i ja, com dèiem, ja són història. Una empresa, Tallers Abril, que segur que molta gent recordarà, que molta gent que ens està veient segur que hi va treballar o tenia algun familiar que hi havia treballat. Per tant, una mica d'homenatge també a l'empresa i sobretot a la gent que hi va treballar. Unes 100 empreses del metall de Catalunya han hagut de reduir durant l'any passat part de la seva plantilla de treballadors. Al Maresme la situació és pitjor, ja que dues empreses d'aquest sector han hagut de tancar. Unes 100 empreses metal·lúrgiques catalanes han reduït les seves plantilles, segons dades de la Federació de Metall de Catalunya. Aquesta situació s'ha empitjorat a la comarca del Maresme, on l'empresa J. Abril ha hagut de tancar a Mataró. L'empresa de maquinària diversa, Novatec, ha hagut de prendre la mateixa mesura. El nombre total de treballadors que han perdut el seu lloc de treball a Catalunya en els darrers 12 mesos ha arribat a 8.000. Segons el secretari general de la Federació de Metall de Comissions Obreres de Catalunya, Simón Rosado, el fet de que la industrialització arribés tard a Espanya i d'una forma improvisada i desregulada ha estat el que ha provocat aquesta situació. Comissions Obreres proposa diverses mesures per tal de que la indústria siderúrgica millori la seva situació. Entre les propostes de Comissions Obreres destaca el cessament de mesures de precarització laboral com la contractació temporal abusiva. I abans de passar a la segona part d'aquest Mataró al dia, tornem en directe cap al Teatre Monumental. Venien els nens, vam anar a veure el camp del Wimbledon, el del Manchester, el de no sé qui més i el de no sé qui més, però obligat a anar a veure el Fantasma. Doncs queda notat. Parlem una mica de doblatge. Ah, sí. Et sembla bé? Si no es cansen, perdoneu, potser ens estem... Com aneu? Aneu bé de gana? Ara parlarem de doblatge. És que l'Àlex Casanovas ha dit que t'agrada jugar. Sí? I casualment tenim un joc preparat. Què et sembla? Ai, sempre perdo. No et farem quedar malament. Tu has fet molt de doblatge, fa molts anys que fas doblatge, he estat revisant la teva llista i és infinita, és que seria impossible que la repliquéssim tota. Has doblat dibuixos animats també, cosa que no tenia controlada. He doblat molt dibuixos animats perquè va haver-hi un moment, sobretot de TV3, que per cert, jo crec que una de les aquelles coses que els primers dobladors en català que hi van haver-hi, que érem el Joan Borràs, un gran actor i un gran amic, el Pep Torrents, el Miquel Cors i jo, és que sortíem a totes les pel·lícules. I crec que vam ser una gent que vam ensenyar i vam convidar a parlar el català a tot el país. I això és d'aquelles coses que n'estàs una mica orgullós, no?, d'aquell servei que vam fer. Però
Ara no sé per què ho deixem. Parlant dels dibuixos animats. Ah, sí, però llavors va haver un moment que, esclar, a TV3 em van dir, és que surt sempre a totes les pel·lícules, hi ha la senyora fent la truita a la cuina i sent la teva veu, mira el Pere, ja està allà. I llavors vaig dir, bueno, doncs, per continuar fent doblatge faràs dibuixos animats que no es notarà tant que tens la veu, però tinc una veu que se'm nota, no? I llavors vaig començar a fer La bola de drac. I llavors, com que era un xino... Era complicat, no? I aquest japonès, i aquests sempre fan... Jo sortia dient, hola, hola, què tal? I així no es notava gaire. Però era una mica per tapar l'ou i poder continuar fent doblatge. Està bé, a la llista. Rowan Atkinson, Mr. Bean, Escurçó Negre i Woody Allen. Woody Allen un dia va preguntar, este chico que me dobla, diu, ¿quién es? I li van dir, pues es uno de Mataró que hace els pastorets. I ell va dir, pues es una garantia. Tu t'atreviries ara? Aplaudim a Woody Allen. I a John Bell, sobretot. T'atreviries a fer una demostració de doblatge aquí en directe per tots nosaltres? Aquí he de doblar. Una cosa molt senzilla, sí? Sí. Mira, jo aquí tinc unes targetes preparades. Sí. Crec que els professionals del doblatge el que feu primer és visionar el vídeo. Sí, no? Primer mirem què fa. Llavors, jo te les entrego, sí, però primer mirem el vídeo i després farem el doblatge. Primer mirem què fa i després mires a veure el paper, a veure què diu, i llavors intentes posar el que diu a la boca de l'altre. A mi em costa molt perquè no dic mai el que diu. I llavors a TV3 em renyen. És que no ha dit això. Dic, home, o miro dalt o miro baix. Però tot és molt difícil. A veure qui hi ha. Aquest és el teu examen. Hi, it's Woody Allen and I'm here to congratulate you and to say thank you for over the years making me into a hero in Spain for all the translation and all the hard work and wonderful work done in my film. So I just wanted to say thank you for that and have a wonderful celebration for all you've contributed. Moltíssimes gràcies, moltíssimes gràcies. Vaja, això sí que ha sigut una sorpresa. Aquest sí que no l'esperava. No? No, esperava el Jordi González, però... No, en sèrio, eh? Sabeu lo difícil que és contactar amb ell? Però és que no... És que tenim uns professionals que han preparat aquest acte. Però això, fa temps això que és... I que en Roni tan seguit. Això és el més complicat, no? Ara hauré de... T'atreveixes a doblar-lo? Així que ells que no acabin d'entendre bé l'anglès podran saber què deia. Diu, hello. Espera, que te'l posem, no? Sí, hello. No cal. I am Woody Allen. I am Woody Allen. I estic aquí per felicitar-te i donar-te les gràcies per tots aquests anys que m'has convertit en un heroi. A Espanya, per totes les traduccions i tot l'esforç i la meravellosa feina feta en les meves pel·lícules. Així que només volia dir thank you per això i desitjar-te una celebració meravellosa per tot el que has fet. Vaja, meravellós. Això sí que... Fa un any... D'això no ho ha aconseguit ningú, eh? Això us felicito, gent de Mataró és collonuda. Això no ho ha aconseguit ningú. L'any passat vam estar a Nova York i jo tenia que acabar una pel·li, una cosa de TV3, amb una frase amb el Woody Allen. I va dir, no, jo no, estic malalt, bueno, un minut, només un minut. Esteu-vos aquí, en el Hyde Park, i jo baixaré de casa meva i diré... Hola, i me n'aniré. I això, la feina que vam tenir perquè fes això. Vam dir, ens trobarem a 2:15. Jo hi vaig anar amb tots els meus fills i les netes i tot,
però no vull veure ningú, només el Joan Pere i el de la càmera, no vull veure ningú. Estàvem tots amagats a darrere els arbres, allà, i al final, que baixa, en Lau, que viene, tots amagats, perquè no ens volia veure, i vam estar allà, i bueno, llavors hi vam estar una mica més, i vaig dir, vull dir, me gustas mucho. I em deia, mi tu, dic, no, tu, mi, me gustas mucho. Li vaig dir, però saps què me passa, Budi? Que si només fas una pel·lícula l'any, és que me arruïnes, hijo mío. I diu, no, però és que no encuentro productor, em deia, vull dir, ho dic aquí perquè hi ha gent de la indústria potent, si algú li vol promocionar una pel·lícula al Woody Allen, jo li doblaré. Això, moltíssimes gràcies, eh? És molt difícil aconseguir això, molt, molt difícil. Gràcies als companys i companyes que ho han aconseguit i a tothom que està fent possible això, perquè evidentment hi ha un munt de persones sí, sí. que estan atentes però és que és molt, que ho sé, que és molt difícil. Li parles del Joan Pere i se'n va corrents. Joan, ja que has parlat de la... Li vaig dir... Abans de passar a la segona part, fem un cop d'ull als titulars avui. Tornar a començar, i és que és el que toca fer amb l'elecció del nou defensor del ciutadà. La Junta de Portaveus descarta la possibilitat de reprendre les votacions amb els candidats finalistes. Mataró té 6 solars perquè la Generalitat hi construeixi habitatge públic. Es troben a l'Iveco Pegaso, la Llentia i Rocafonda. Arrenca el cicle La Modesta amb obres croates interpretades a triomfar amb composicions de la croata Dora Pejasevich. De la riquesa ètica de la ciutat neix un campionat de futbol que ha agafat molta embranzida a la ciutat. S'ha disputat en la primera edició al camp del Camí del Mig. I ja saben que poden seguir actualitzats en qualsevol instant a través de les xarxes socials de tvmataró.cat i dels butlletins informatius de Mataró Ràdio. Demà a les 8, un altre informatiu matí amb l'Aia Sant Miquel i a 8:45 Pep Andreu entrevista Ramon Bassas, ara el director general d'Afers Religiosos de la Generalitat. Però no marxin, per aquí, d'aquí uns instants parlem de cinema. I ho farem amb Luis Tinoco, Albert Roca, Frank Sellers, Lluís Maimó i Clara Esparac. És d'aquí uns instants. Fins ara.